Doncs l'estem vivint amb molta il·lusió, vull dir, la veritat és que torna a ser una altra oportunitat doncs, per tenir una temporada normal. Tots estem una mica cansats doncs, d'aquestes circumstàncies que hem tingut els últims temps i la veritat és que amb moltíssima il·lusió de que tothom pugui venir a gaudir de la neu, de la natura, de les nostres muntanyes i en general de les muntanyes de totes les nostres estacions. La veritat és que hem detectat una mica, doncs, per tota la resposta del client, inclús per l'interès que hi ha en els passis de temporada, doncs, moltíssimes ganes de gaudir d'aquesta temporada. La resposta ha sigut molt positiva. Doncs esperem una magnífica i una gran temporada per totes les estacions, inclòs, evidentment, Boitaüll, que està plena de grans esdeveniments, a més, i la comencem molt bé doncs, amb aquesta neu que ens està caient ara mateix. No, de moment no estem patint, aquesta neu es mantindrà. Aquesta estació està situada a 2.000 metres, aquí ara mateix, a la base. Tenim la cota més alta de tots els Pirineus, com a domini esquiable, i la veritat és que aquesta neu estic convençut que es queda i es queda per tota la temporada. I som d'aquí de Pont de Suert i hem pujat avui aquí a treure'ns el mono de passar el primer dia d'esquí, aprofitant que el temps encara ha aguantat més o menys i la nevadeta aquesta setmana passada ha sigut bastant bona i aprofitar i disfrutar. Ens va afectar com a tots perquè encara tenint-ho aquí a prop de casa, estem tancats a casa i no podíem jugar-nos per a res i l'any passat va ser molt just l'any, o sigui, aquest any aprofitar del primer dia ja per a disfrutar. Pues bueno, més que res perquè ens agrada bastant esquiar i la neu i hem tingut l'oportunitat de poder venir avui i així ho hem decidit. Sí. Llàstima que hi ha moltes pistes que estan tancades i telecadires sol funcionen dos, però per treure el gusanillo pues ja anava bé. Sí. En part sí. Sí, perquè es van venir poques vegades comptades. En comparació a altres anys, poques vegades. Llavors, pues, esperem que aquest any sí que pugui anar més fluid tot. Sí. I es pugui venir esquiar més vegades. Bueno, soc de Lleida, però venim de Pont de Suert, que estem estudiant i la setmana que ve tenim molts exàmens i havíem de desconnectar una mica. I mira, aquí estem.